si no m'engany, el diumenge que ve és el dia de la mare, crec. Bueno, si no és, da igual. Vaig a cantar-la igual. Esta va dedicada a ma mare i a totes les mares, va. Cuidaré de tu, mare de mares, títol que es guanya, esperança i amor, feta de trossos, el cor desborda, vincle que es forma, ses més que ningú, alçar-te la veu m'esgarra, el pes que dus. No volia veure't, ja seràs mare, gente patir, vivint lo que havia de viure. Egoista de mi, perdona'm, ara m'agarra vergonya, donar-te tot lo que fas, la culpa se m'amontona. Estaré ahí quan el falli el cos, estaré ahí si no recordes qui soc, la carícia tendra, vulnerable. No és des de l'interior, cuidaré de tu, llevaré cada racó, xiqueta major, prenant d'abrazos, dolor, vida naixent del dolor, respira lo que dones, oxigen per a tots, les nits en vela, dona de silenci i de valor. El cante des de les entranyes, des de lo més íntim, de lo més fosc. Mare de mares, mare de tots, significa de protecció. Em rendisc a tu, amor infinit, que continue jo. Egoista de mi, perdona, ara m'agarra vergonya.